Benvinguts una setmana més al Parlem de tu, penúltim programa de la temporada. Estem a les portes de la revetlla de Sant Joan, temps de recollir herbes per elaborar, entre d'altres coses, licors, com per exemple la nostrada ratafia. És per això que avui hem volgut convidar al plató del Parlem de tu el productor de la ratafia Rosset, Xavier Codina. Benvingut. Hola, bon dia. Com estàs? Bé, molt bé. Molt bé. La ratafia Rosset és a dia d'avui la més venuda a Catalunya. Com estan els rànquings? Sempre us manteniu a dalt? Bueno, sí, estem bastant a la punta de les ratafies de Catalunya. Jo no m'atreviria a dir que som els que en fem més i els que en venem més, però, bueno, sí, estem a dalt del rànquing. Fixa't en aquesta imatge, la recuperem, segurament l'has vist. Són les jugadores del Futbol Club Barcelona l'any passat celebrant l'accés a la Champions, a la final de la Champions, i Laia Codina, una de les jugadores, està celebrant-ho i no se'n va desfer d'aquesta ratafia Rosset. A més, estava amb l'etiqueta. D'entrada t'haig de preguntar si sou família o és una coincidència. Aquesta jugadora és de Campllong, molt a prop de Girona. Sí, no som pas família, Vull dir que no, ni ens coneixem, ni tan sols ens coneixem. Per tant, va ser una coincidència. No sé si imatges com aquesta, d'això fa, això era ben bé a principis de maig, fa un any i escaig, ha ajudat a fer-la més visible, la ratafia Rosset, a tot Catalunya? Bueno, a la que surten imatges d'aquestes per mitjans de comunicació sempre se'n parla més, sí, suposo que alguna cosa hi deu haver ajudat, sí. Tu, Xavier, no sé si ja vas néixer envoltat de nous verdes i maceracions, de fet la teva empresa representes, si no m'equivoco, la quarta generació, va començar el 1903 Josep Gou i Masot a fer-la. En aquell moment es deia, o diu la llegenda, tu em diràs si té més d'història o de llegenda, que la recepta li va cedir, li va donar un nan de Ribes. Això és un gollut de Ribes, sí, no? Sí. Aquelles persones doncs, petites amb el goll que van doncs, viure un temps a Ribes. Això, què hi ha de llegenda, bueno, i què hi ha d'història? Això, quan vaig fer 50 anys, la meva dona i els nens, els meus fills, em van regalar un conte que explicava una mica així la història de la ratafia, i dins la història aquesta parlava d'en Climent, que era un nan de Ribes que havia marxat de Ribes i havia establert a la Torre de les Bisaroques, i jugant, un dia va baixar més avall fins a tocar el Fluvià, va caure al riu i la meva besàvia el va treure del riu i en compensació li va dir, doncs et donaré una recepta d'un licor miraculós. Bueno, però això és un conte. I en el terreny més prosaic, saps per què el besavi doncs, va apostar per l'elaboració de ratafia en el seu moment? Bueno, el meu besavi, a part de ratafia, també feia anís. Feia tota mena de licors. Jo encara em recordo de petit, quan anava a ajudar el pare i l'avi, els dissabtes, quan feia festa d'escola, que em feien emplenar garrafes de tota mena de licors que elaboraven allà. El que passa que en aquell moment els licors anaven gairebé tots en garrafa, tots a granel, i la ratafia va ser la primera cosa que van embotellar. I després va arribar un moment, ja quan jo em vaig fer càrrec del negoci, al cap d'uns anys, van prohibir comercialitzar licors amb garrafa i havia d'anar tot embotellat. I bueno, vam apostar per continuar fent ratafia, perquè ja tenia molt de predicament per aquí, la gent de per aquí a la zona la coneixien, i bueno, vam pensar, ja mal anirà que no ens en sortim. La cosa ha funcionat. Per tant, sí, vas estar envoltat de maceracions. Suposo que l'elaboració de ratafia, com la vau viure? De petits, tu i els germans, una cosa natural. No sé si a la comunió se sol algú estrenar amb alcohol. No sé si en el vostre cas va ser amb ratafia. No ho sé. Jo recordo que el primer alcohol que havia tastat eren els berenars que em feia la meva àvia de pa amb vi i sucre.
Era el primer alcohol que havia tastat. Sí. Era la nocilla de la meva infantesa. Aquí veiem, si podem recular, perquè veiem la fotografia dels quatre nens. Sí, qui són i qui ets tu, d'aquests quatre? Jo sóc el de l'esquerra, després hi ha la meva germana, la meva cosina i un meu cosí. No sé si devia ser un dia de festa major, això, perquè veig que anem molt mudats. Vale, cosins, i deies i comentaves, és una empresa, Ratafia Roset, doncs familiar, no? Animativament sí, familiar. Sí, vull dir que la plantilla gairebé som tots de la família. Mm. I qui no és de la família és com si fos de la família. No sé si la gran elaboració i distribució de Ratafia Roset va venir ja a l'època dels pares o ja amb tu quan t'hi encarregues, perquè hi ha una curiositat respecte de la marca, del nom, que fa referència a un sobrenom que us deien amb aquesta quarta generació quan éreu petits, no? Sí. És el mot que havien donat... Ja venia del meu besavi, això. Ah, fins i tot. El meu besavi tenia germans i estaven assentats un dia a la cera i algú va dir, ai, quins nens tan rossets. I sí, que allà a casa d'aquells nens rossets. I va quedar Cal Rosset. Després el meu besavi, quan es va casar, es va fer la casa on teníem actualment l'elaboració de la Ratafia, allà al costat del Fluvià. I, bueno, allà sempre en diuen Cal Roset, inclús el pont en diuen el pont de Cal Roset, és a dir que la casa ha donat nom al pont. De fet, va ser la primera casa que es va construir després del riu, un cop acabat de fer el pont, l'any 2003. Em sembla que el pont el van començar a construir el 2002 i el van acabar... o el 2001 i el van acabar el 2002 i després... O sigui, teníem el casc antic d'Olot i un cop amb el pont, doncs la primera casa, la de Cal Roset. I els rossets de la quarta generació, per ells, quines eren les places i carrers de la vostra infància? Jo de petit, més que places i carrers, recordo el riu, el Fluvià. Ostres, tot aquell tros de riu del Fluvià, bueno, era el meu pati. Passava el dia remenant pedres, tirant pedres al riu, caient a dins del riu, pescant carpes, no ho sé. Era el meu esbarjo. Tu les regnes del negoci les vas assolir també amb naturalitat? Vas tenir algun punt de rebel·lia en algun moment? Bueno, vull dedicar a una altra cosa. En principi anava per un altre camí. Havia començat a fer ceràmica. I després quan, bueno, vam decidir que aniria a estudiar alguna cosa a Barcelona, a l'Escola Massana, que només hi vaig passar 3 mesos, el pare es va posar molt malalt. I després, bueno, passat el primer trimestre, em recordo sempre unes paraules que em va dir un practicant que corria per les cases a donar injeccions aquí a Olot, el senyor Josep Ros de Castro, un senyor que portava uns grans bigotis, que em va dir, no deixis el teu pare aquí sol, queda't, no marxis. I allò em va fer reflexionar, perquè... vaig pensar que tenia 3 germans més petits, que el negoci havia de continuar, que d'alguna cosa havíem de menjar, i després em vaig quedar a treballar a Cal Roset. Tot i que, paral·lelament, vaig muntar un petit taller de ceràmica en una casa de la Cot, que després hi vam viure amb la meva dona i el meu primer fill durant 15 anys, sobre la Fageda. I després ja ens en vam venir a viure aquí a Olot, perquè la feina va anar creixent i, bueno, i a partir de llavors ja em vaig dedicar molt a
la ratafia. Era una feina, quan la feina va començar a créixer, aquesta distribució de la ratafia rosset no va arribar a créixer, era fàcilment combinable això, l'ofici i la passió? Bueno, al principi sí, m'ho combinava bastant bé, perquè als matins treballava amb la ratafia i a les tardes me n'anava a remenar fang. Però bueno, va arribar un moment ja que la feina de fer ratafia se m'emportava més temps i el del fang va anar quedant aparcat. N'has arribat a fer passió de la teva feina? Sí, en el fons ara m'agrada molt. M'agrada molt sobretot poder remenar i sobretot olorar. Remenar herbes i aromes i espècies. Sí, m'agrada. Inclús ara que ens hem canviat, bueno, gairebé estem ja a un lloc de producció nou que hem fet, hi ha alguna de les plantes que posem a la ratafia que ens la cultivem, inclús. Ah. I bueno, hi ha tota la història de la collita, de l'assecatge, de poder-la guardar bé per tot l'any. Perquè, és clar, nosaltres no fem tota la ratafia ara per Sant Joan, com la gent es fa a casa. Nosaltres hem d'anar fent ratafia tot l'any. Clar. Perquè, bueno, és una roda, és una roda. Per tant, allò, la matèria prima no pot ser una temporada, sinó que s'ha d'anar guardant. S'ha d'anar guardant, sí, sí. Ens parlaves, feies referència a això, a l'antic costal Transvaal o Transvaals, no? Segons les documentació, es troba a la carretera de Santa Pau, no gaire lluny d'on teniu ara Cal Rosset, i heu pujat una mica més. Estem a prop, molt a prop. Que ens ha anat molt bé a l'hora d'anar fent el trasllat, perquè hem traslladat, no sé, com 450 botes o així. Que, esclar, a mesura que les anàvem buidant a Cal Rosset, buides les portàvem ja cap al lloc nou. I allà ja les reomplíem de ratafia perquè anés fent el seu procés. I com deies, allà vau començar a plantar nogueres. Exacte, sí, el primer que vam fer la finca aquesta, després de passar totes les peripècies de l'administració, perquè va ser molt i molt carregós. Un cop ja vam veure clar que podíem fer-hi alguna cosa allà, el primer que vam fer va ser plantar-hi nogueres. Vam plantar una part de nogueres, després vam fer les obres de construcció de la nova nau, i un cop hem acabat les obres, l'any passat vam acabar de replantar un tros de nogueres que ens faltava. I després, ja et dic, alguna planta aromàtica, ja de les collites que hem anat fent, ja gairebé som autosuficients. D'alguna, no de totes. Esteu completant alguna, allò que es diu ara, l'economia circular. Esteu fent tot el procés, que ara diuen que és tendència i que és una qüestió de supervivència, diuen. Bueno, és que, en part, per exemple, hi ha una planta que a mi m'agrada molt, que és l'hisop, Hisopus officinalis, que aquesta ja ens la que gastem és tota de la nostra collita, i trobo que és molt millor que la que trobàvem al mercat. No sé si és el tenir molta cura amb l'assecatge i l'emmagatzement i això, i, ostres, no té res a veure amb la que trobem, molt més aromàtica. I, bueno, jo suposo que, esclar, si pots controlar una mica tota la la procedència o pots cuidar-te una mica de les plantacions i això, sempre ho culls el moment més òptim, ho tens més a prop, no està tan manipulat, no? I, bueno, n'estic content. Quants anys fa, diguéssim, que t'hi dediques tu personalment? A la ratafia? Sí. Bueno, jo t'hauria de dir que tota la vida, no? Perquè de petit ja m'enganxaven els dissabtes allà a emplenar garrafes i... Clar. Però, bueno, que m'hi dedico més professionalment, més en sèrio, des de la mort del meu pare a finals dels anys 70, i després, bueno, va ser una cosa més... de dedicar-nos més només a fer un tipus de licor, com és la ratafia. Ha evolucionat en aquest temps el gust de la ratafia? Em parlaves d'alguns altres tipus
això, d'ingredients, sí. Bueno, o de qualitat dels mateixos, o de proximitat dels mateixos, o inclús la fórmula ha evolucionat una mica. No, la fórmula a mi em sembla que és molt ben trobada i no l'hem modificat gens. El que sí que amb els anys hem anat modificant una mica la manera d'elaborar. Abans, a l'època del pare i de l'avi, el besavi no el vaig arribar a conèixer, maceraven per una part les nous, perquè les nous només estan al punt a finals de juny, primers de juliol, que és quan els collim, i maceraven després les herbes i les espècies a part. Després feien una barreja d'una part de les nous i una part de les herbes i espècies, ja deixaven la ratafia feta i això anava amb botes o amb dipòsits. Nosaltres aquest procés l'hem allargat mig any, que em sembla que això ha millorat molt el gust i podem mantenir un gust bastant estable sempre. Que primer fem una mitja ratafia, com si diéssim, fem un alcohol aromatitzat, que hi ha part de la maceració de les herbes, part de la maceració de nous, un alcoholat que fa 60 graus d'alcohol, i això ho deixem reposar durant 2 mesos en barriques. Després, passats aquests 2 mesos, traiem la meitat només de les barriques, i aquí afegim aigua i sucre fins a arribar a 26 graus, que és la graduació que té la ratafia final, i això ho tornem a deixar reposar 3 mesos més en barriques, que també quan en traiem només en traiem la meitat. Això de treure'n la meitat i refegir-hi ratafia nova ens permet que la vella que té més temps es barregi amb la nova que hi posem i el gust es vagi mantinguent bastant igual, perquè vulguis o no, d'una partida d'herbes amb una altra pot ser que hi hagi una petita variació, tot i que n'estic convençut que tu agafes una ratafia rosset de fa 15 anys i una feta d'ara i segur que li trobes diferències. Però jo crec que els motius aromàtics i això continuarien sent els mateixos. Si parlem de passions com on estem parlant, les teves fora de la ratafia doncs, segueixen sent molt, molt artístiques, a part de la ceràmica, ja que ja ens l'has comentat, també la música, bueno, no? També de jove també m'agradava molt cantar i tocar la guitarra, i havíem fet grups, i bueno, sí. Era a finals dels 60 que hi havia tot el moviment aquest de més folk i que hi havia gent que va començar a importar el folk americà, que després van traduir al català i aquí cantaven. Bueno, els anàvem copiant una mica. I t'hi vas enganxar també, d'alguna manera. Ara, tornant al local nou, al centre de producció, allà també s'hi havia previst un espai de difusió de la tradició ratafiaire. Això també, no sé si és una intenció a més llarg termini, però és maco, no? Perquè és una voluntat social, també. Sí, l'idea era una mica tenir un lloc on poder fer tallers de ratafies, poder parlar d'herbes, poder parlar d'aromes i tot el relacionat una mica amb aquests temes. No? El que passa que això ara de moment ho tenim una mica aparcat perquè estem una mica cansats del trasllat i tot plegat. Ara, quan allò d'allà funcioni, després ens dedicarem a l'altre. Perquè, a més, el que li ha passat a tothom que ha emprès novament durant la pandèmia, que tot ha estat més complicat, no? Tot això ho ha complicat segurament més. Sí, ens ha enganxat al mig de la pandèmia i bueno, la cosa s'ha anat allargant més del compte, segurament. Ara mateix, que dius això, no? La feina doncs, ha anat progressant, s'ha anat expandint d'alguna manera, també la producció de ratafia en exportació, fins on arribeu ara mateix? És a dir, el client més llunyà, on el trobem? El client més llunyà... Perquè, clar, he començat així dient, no? La ratafia és molt nostrada, és molt nostra. Sí, sí. No sé fins... Bueno, i també és una mica la idea que tenim nosaltres, que cada zona ha de produir els seus productes. Però això ja sempre hem cregut amb aquesta cosa. Vull dir, jo quan
me'n vaig al Piemont, m'agrada prendre un licor que fan al Piemont, no pas un licor que pots trobar arreu del món. Clar. I cada lloc, a mi em sembla que l'idea de la globalització jo sempre l'havia entès d'aquesta manera, que era una manera de preservar les petites coses de cada zona. El que passa que veig que la globalització ha tirat per un altre cantó i es tracta d'anar a fusellar totes les zones perquè tot el món sigui igual, i això és una bestiesa. I es fan centres de producció per a tot el món, des d'un sol punt, no? Sí, i quan aquell punt no va bé... No té cap sentit. Tenim algun client així per Europa, però bueno, són coses molt puntuals que ens compren, bueno, sí, res. Podríem dir l'àmbit és Catalunya o els països catalans, de parla catalana? No, l'àmbit fort seria la província de Girona i una mica la de Barcelona. Però a Lleida tenim algun client, a Tarragona, sí, seria Catalunya, l'àmbit. Això és com els calçots, si puja cap amunt també pot ser que la ratafia doncs, baixi fins a l'Ebre, no? Encara ratafia, Roset, encara avui dia té metes a passar, fites a assolir... Bueno, tampoc no ens proposem pas mai objectius ni metes, ni... Ens agrada la feina que fem, ens creiem el producte que fem, ens sembla que és un bon producte i que si el producte és bo, la cosa funciona. No ens preocupa gaire res més. I si la demanda puja, fins on s'arribi, no? Sí, és que, esclar, és que hi ha gent que es pensen que fer més ratafia és obrir l'aixeta i emplenar més ampolles, però ha de passar tot un procés i s'ha de preveure una mica. Vull dir, ja anem creixent, però amb un creixement molt sostingut, que és el que ens funciona. Vam veure fa uns anys la presentació com era, el Volcànic, que era una ginebra, volcànic, no? Bueno, allò va ser... Sí, una mica de mescla, era un producte nou, no? Sí, i va ser una cosa divertida, una cosa que vam fer entre dues empreses, els de Bebeland, que fan una molt bona ginebra, bueno, i vam provar de fer una ginebra amb un punt de gust de ratafia. Sí. I això va marxant, és lent, però va marxant. Sí, i també va tenint sortida. Sí. Pel que fa a cinquena generació, n'hi haurà, et preocupa, no? Jo conto que sí, perquè si no tot l'esforç que hem fet ara últimament no serviria per res. Sí, conto que sí. Sí, entre els germans i els cosins segur que continuarà l'empresa familiar. Un meu fill i un meu nebot que ja estan molt integrats, suposo que això... Perquè entre aquesta família vinculada, el teu germà, hi ha un dels teus germans que també hi està molt involucrat. Sí, el meu germà, el meu cunyat... un altre meu cunyat, bueno, ja et dic, és que som una empresa molt familiar. Molt bé, arribem al final del programa, però jo et volia demanar per conèixer una mica més sobre tu. No sé si t'agrada caminar, també, i si fas molts passejos per la Garrotxa. Bueno, abans havia caminat més. Ara últimament m'he tornat una mica gandul i camino poc. Però, sí, quan vivíem a la Cot, em feia uns tips de caminar per la Fageda, que m'agradava molt. I m'agradava molt, sobretot, ostres, la primavera. Me'n recordo quan començaven a esclatar les fulles dels fàxols, hi havia una llum tan màgica, una cosa... M'agradava molt més la primavera que la tardor, Això que la gent ve a veure la Fageda a la tardor, ostres, la primavera és màgica, és una cosa... No ho sé. No ets el primer convidat que ho diu, i que ho tria. Sembla que els d'aquí, com que més o menys ho coneixem, sabem que aquest contrast entre el verd ben encarnat i després i les fulles encara marrones de la tardor a baix, és maco de veure. Bueno, i aquell verd tan subtil, una cosa tan delicada, és que gairebé són blanques quan comencen a obrir-se, i es van tornant verdes, i la llum va agafant, no ho sé, l'ambient va agafant una llum verdosa i no ho sé. Doncs en aquest sentit et volíem demanar, com sempre fem, és a qui t'emportaries de passeig o de ruta per la Garrotxa, no sé si seria la Fageda o no a l'entorn, bueno, o qui seria la persona. Sí, suposo que me n'aniria a passejar amb la meva dona per la Fageda, perquè
ens n'havíem fet un tip. I bueno, ens agradava molt descobrir-hi coses i sobretot collir bolets. Ostres, me'n recordo, fèiem unes boletades, una barreja de bolets de la Fageda, tot i que no en coneixem masses de bolets, però els que coneixíem, me'n recordo que... Tinc bons records. Lloc de bolets, també, doncs. I també et volia demanar amb quina cançó doncs, has escollit acabar el programa i per quin motiu, no? És especial per tu. Bueno, a mi m'agrada bastant la música del Renaixement i bueno, he escollit una peça de Vivaldi que es diu Cum Dederit, que forma part d'una obra de Vivaldi que es diu Nisi Dominus, cantada per una veu que no em cansaria mai d'escoltar, la veu d'en Carlos Mena, un contratenor que canta molta cosa del Renaixement i de... Que és barroca, la veu que estem escoltant ara. Sí. És que té una veu... Quan te la poses, aquest tipus de cançons? Bueno, no ho sé, quan estic molt relaxat, sobretot. M'agrada escoltar i deixar-m'hi anar, i a vegades agafar pell de gallina. És que... doncs gràcies per descobrir-nos-la, segurament a molts de nosaltres, molt bé, que gràcies. La lírica doncs, no la tenim tan present o tan a l'abast. Esperem que deixem pell de gallina en aquest final de programa. Moltes gràcies, Xavier Codina, per ser avui aquí. Un plaer parlar de tu, amb tu i de la gent, dels que tens més pròxims i de la teva relació. Molt bé, gràcies a vosaltres. Molt bé, ens acomiadarem la setmana vinent. Ho farem amb una persona que representa un dels últims guanyadors dels Garrotxins de l'any. En aquest cas parlarem del projecte el Fòrum Impulsa Garrotxa i del seu ambaixador a la comarca, com és en Jordi Rabat, que serà aquí per concloure la temporada del Parlem de Tu, tercera temporada, aquest 2022. Els esperem la setmana vinent. Adéu-siau.